Què vos pareix els hortets que s'ha fet la gent així en aquestes xicotetes parcel·les? La veritat és que tenen de tot. A mi m'està entrant enveja, però enveja de la sana. A veure quan em decidís que jo a fer-me un hortet com estos. De moment vos dic que vaig anotant tot el que estem contant en aquesta secció. I avui vos porte un expert com és Tono. Hola, Carolina. Hola, a veure, tu dones consells en els hortets urbans així a la ciutat de València. Ja tenim una primera pregunta que ens ha fet arribar Anna, de Vila-real. Ella ens ha dit que està introduint-se en això dels hortets i ha escoltat això del adob en verd, però no sap molt bé què és aquest concepte. Conta'ns. És un adob que se fa en l'intercanvi de cultius i ho fem en una combinació de cultius. El que necessitem és, sobretot, un 60% aproximadament de gramínies. Aleshores hem portat avui el blat sarraí, que se gastaria per a l'època de l'estiu. Després, per a la tardor, l'avena i la civada. I de cara més a l'hivern, el sègol. També s'utilitzen les lleguminoses, veritat? Correcte, aproximadament el 40%. Tu diràs, com ho sap? És que resulta que Paco de Xat abans ha escrit i ell sí que ens ha dit que va fer l'adob en verd i diu vull posar les lleguminoses que s'han de posar, però quines en recomaneu? Bueno, així t'hem portat un exemple. Tenim així l'alfals, tenim també la soja, els pèsols i també la beza. Hem preparat la terra. Correcte, ja està preparada. I ja comencem a tirar. 2 grapats de gramínia. Això el que li aportarà serà la part de captura del nitrogen per a que no es perga quan vinga la pluja i se perga el nitrogen per l'exhibició. Ara jo tiraré el grapat i el 30% aproximadament de lleguminosa, mitjançant els rizobis que té en les arrels, i atrapa el nitrogen atmosfèric i el transforma en nitrogen disponible per a la planta. Mira, Carolina, no t'he portat ketchup, però t'he portat mostassa. Com eres? Això també anem a sembrar-ho? Correcte. És que en els adobs verds ens fa falta un poquet de les brasicàcies, per exemple la mostassa. Quan creixen les plantetes, les seues arrels desinfecten la terra i així poden créixer sense cap tipus de patogen. El que anem a fer és deixar créixer les plantes. Just abans de florir, segarem i manejarem la terra amb les plantes mortes per a que els nutrients es queden dins de la terra. A nosaltres ens escriu moltíssima gent que està interessada en posar-se els hortets. S'està animant la gent, tu que dones classes i cursets i tot? Pues la veritat és que sí, nosaltres en Interpreta Natura el que fem és molts cursets per tota la comunitat valenciana, però ara mateix estem així en la ciutat de València fent un programa de formació i assessorament per a horts urbans. Gràcies també a l'Ajuntament de València és possible fer això i la veritat és que tenim persones de tot tipus d'edat. No ens quedem així nosaltres regant i escolteu el que tenim que contar-vos ara. Sabies que l'adobat en verd millora l'estructura de la terra, aporta matèria orgànica i afavoreix l'absorció de l'aigua i nutrients? Ja ho veieu, un treball tan senzill que dona un gran fruit. Mireu, ara estem així assegudets en l'hort perquè anem a contar-vos moltes més coses. Tono, la gent ens escriu. Ara, per exemple, Juan, de Peníscola. Tenen hortet en casa, en el pati, i barregen un poc els cultius en plantes més ornamentals. Fan bé. Conta'm-nos què podrien ells plantar. Sí, tinc un exemple de les oxalis que aporten oxigen a la terra. Després tenim la família de les asteràcies. Per exemple, si tenim el crisantemo, atrau també els pol·linitzadors. I a més t'he portat un roser. Que bonic, m'encanta. La veritat que sí, però seria com una mena de peó de l'escacs, perquè és la primera planta que cau quan ve alguna malaltia al nostre hort. Així que si nosaltres veiem que algo li està afectant, hauríem d'actuar en conseqüència abans de que passe a les altres plantes. Molt bé, moltes gràcies, A Tono. vosaltres, un plaer. Ens ha encantat escoltar-te,